quasi per mon pare. No me deixava, jo jugava al futbol prou bé. I venien els amiguets així del carrer, el que passa, no? Perquè entonces jugàvem al carrer al futbol i tot, perquè no havia cotxes, no passava ningú. Pues això era el 40, 41, 42, no me deixava. Tú así, así, ala. Y tú así, y nada, y no me deixava jugar al futbol, a pilota. Y era pilota y pilota y pilota. Pues mira, después comencé molt jovenet a jugar, els tocaves i donava gust. Quan nosaltres érem joves, no? Quan érem xiquets, així podíem fer dues coses, només. En quant a deports, les televisions que n'hi havia eren el trinquet, que estava tancat, al principi estava tancat, i el camp de futbol, que era un camp de futbol ple de bolos. I entonces, pues, jo recordo que quan jo tenia 14 anys se va obrir el trinquet de nou, I els xiquets pues, anàvem allí després, jugàvem, en seguida venien els més majors, que se jugaven algun duret i els xiquets tots al carrer. I entonces passàvem a jugar en la carretera. Jo jugava i com ho feia bé, pues, cada viatge anava jugant un poquet més, però no m'enganxa res. M'emprengué a enganxar el joc el primer viatge que vaig voler jugar al Rovellet. Somnis dibuixats a l'aire, promeses a les orelles. La pilota perquè és el més bonic del món. Jo comenci, si vols que te digui la veritat, no ho recordo exacte, si tindria 6 o 7 anys, per ahir quan comenci a anar al trinquet i jugar a la pilota, primer en la paret, clar, i per el poble, per les parets del poble, que se jugava molt entonces en aquells moments. Tenia que fer esport. Quan era menudet era grosset, no era molt coordinat i mon pare estava obsessionat que tenia que fer un esport. Provàvem el futbol, com tots els xiquets, i no m'agrada massa i me dugué el trinquet. Me vaig enamorar d'este joc. Viene de la noche a la mañana, hace falta uno en ese momento para ponerse a freír, porque no eran bastantes, él no era quien llevaba el club, y de golpe y porrazo me engancho de tal manera que 20 años seguidos practicándolo. Al país de les rialles hi ha raïm a les porxades amb merlets i olives negres i un arròs fet amb costelles al país de... Perquè me ve de família, mon tio jugava i jo pues, des de xicotet mon pare sempre ha jugat al frontó als campionats així del poble i pues, d'estar practicant allí, mirant-lo ell i jugant tantes, pues, a la fi, pues, si aconseguis un grup d'amics que ve a jugar i també els agrada, pues t'aficiones. Al país de les rialles. És l'esport que sempre m'ha agradat des que vaig en el col·legi. I bueno, vaig vindre un dia així a provar i me digueren que sí que me podia apuntar. I pues, des d'ahí m'ha agradat molt la pilota i actualment jugué. A mi va ser mon pare el que me va instruir en la pilota. Des de molt xicotet comencé a jugar, m'agrada i pues, continuo jugant fins ara. Yo empecé a jugar con mis amigos porque vi que se apuntaban todos y yo dije, pues yo también me voy a apuntar. Y a mí me instruía el padre de mi amigo desde siempre y pues me gustó mucho, pero ahora tenemos un entrenador mucho más bueno que se llama José Agustín, o Peluco. Jo vaig començar a jugar en l'escola, me va agradar i tal, era bo, i vaig provar en ma casa a veure què tal ho feia, me va agradar i el meu pare me va dir apunta't en Peluco que és el millor. Passa l'hivern i no aconseguisc esborrar del record. L'antic trinquet era paregut a d'este, lo que passa és que la paret així del resto, que diguem, estava oblicua. Entonces el rebot era molt difícil. Tots els que venien de fora, clar, quan pegava, a l'estar així naixia per callar sempre molt. I quan venia un jugador nou, encara que fora professional de primera, sempre l'enganyava molt. Bueno, jo aquell trinquet el que puc destacar és que gràcies a ell conegui la pilota, no?, de valenciana, i que m'agrada sempre molt i segueix agradant-me, i entonces sempre el tinc a la memòria. I mon Raval jugava molt, el meu germanet també, moltes partides allí, que és quan ho portaven el tio Tomàs. Quasi totes les setmanes o de cada 15 dies solien fer la mateixa partida. I era que jugaven Ricaret i Pasqual contra Amadeo, un xic de la Pobla que estava un poquet coixet, i Peris.
sempre guanyaven els mateixos, sempre guanyava Ricardet. I quan venia el dia, quan venien les festes, pues sempre ja venia el Rovellet, venia el Suret primer, el Soro, hi ha jugadors un poc de més categoria. Jo allí feu amistat amb tots els alcalde ell, en Eusebio. Per cert que era curiós, ell era amic, i per sin embargo apostador en contra. Ell no, a favor, no, ell tenia molta amistat en un altre jugador, que fos una figura també molt bona, molt gran, que li deien Eusebio també, per cert. Jo me'n recordo que l'última partida que se jugava en el trinquet aquell, la vaig jugar jo. I vaig jugar, recordo perquè me van deixar un recorte de diari, dic, mira Juan, i tal. I la partida era Rafelico de Pedrolba, Floreal i Gómez contra mi a Pepet. I des d'entonces tancar, i jo sí ja no tornaria a jugar. Home, era un dels trinquets que se comentava molt, perquè així el fama, pues mira, així és el comentari, quin trinquet, pues tal trinquet, ahí se pot anar a jugar perquè havia ambient, comprens? I era un dels trinquets que donava gust anar. Així em pariré ni així estic, i com que em passen certes coses, així les cante, així les dic. Així em pariré ni així estic, així treballa i dóna besos, així agonisse i així em ric, així defense unes collites de veritats i 4 mites. Genovès i el germà i Gómez, veterano feridor, i enfront està Eusebio, Vicente i Pepet, un trio molt fort. Així em pariré ni així estic, pobre de vents i ric de dies, pobre de versos d'afanys ric. Cante l'amor i les parelles que viuen, veuen i se'n van. Cante un amor de contraban. Cante l'amor, cante els amants. De la pilota, no? Vali l'altre, i l'altre l'acaba. I l'ha agafat el nostre càmera. Sí, anava directament al càmera. L'ha agafada bé. Vinc de quan ix el sol amb el vi del riure que em lleva la son. Passege pels núvols sense pluja, l'onada del riure que em fa alçar el vol. Així ha plegat un moment que no jugava ningú. L'únic que jugava en este poble era el pare d'este xiquet, Migue, i jo. Hasta que aparegué d'allí una temporadeta el Boni, que era un xiquet de 15 anys, que ho feia molt bé. M'emprengué a jugar el Boni, Migue i jo, i a vegades venia el pare del Boni, jugàvem 2 per 2, i d'ahir m'emprengué a treballar a començar. Un nebot meu, que juga pilota, que és el Boni, que juga en segona categoria, i està també un altre que és Roberto Morrabal, que també és nebot de jugador de pilota, que han sigut jugadors, i se va mantenir la tradició i es va mantenint el que és l'afició a la pilota. Desde los comienzos, desde que se monta el club en el 2002-2003, ya habíamos practicado mucho antes, bueno, y siempre ha habido movimiento de toda la vida en el pueblo, pero posiblemente haya sido una de las mejores épocas que ha tenido la pelota. Este trinquet així ve en aficionats molt joves. Ni afició, és un poble que té afició així, encara que faci una partida regular, la gent del poble sempre acudís. Així jo és que sempre ho he recordat que des de que començava a jugar sempre està molt arropat per la gent que jugava. Pues així van tindre una època molt bona que guanyaven quasi tots els trofeus en primera, segona, i érem una quadrilla molt bona, uns 15 persones, fèrem el club, vam anar de viatge, entonces va fer una colla molt bona i jo tenia molta gana de venir a entrenar dimarts, que entrenaven sempre, i dissabtes, dimarts i dissabte. Pues quasi este trinquet avui està marxant més que tots els trinquets que hasta de Pelayo, que ahir estigui en Pelayo i així ve més gent que en Pelayo. El ambient i continuar practicant. Sí, que estàs com més relaxat, te sents a gust, ja que jugues en un lloc que coneixes, que has estat entrenant. És més, en tot el temps que hem jugat així, podríem dir hasta on va botar mal la pilota. Sí, ho coneixem. Pues a mi el que m'agrada és l'ambient, perquè coneixes a molta gent així i tot això, però en realitat el que més m'agrada és el menjar que fa després de jugar. I got my mind set on you. I got my
estamos, como a toda hora, pendientes de que el viernes nuestra mayor ilusión es que la partida nos salga redonda, y estás trabajando y en el trabajo estás. I si la canvio així la partida, i si lo hago así, no vendrà más gente. Veig que totes les setmanes es lluiten molt, tant Òscar com Peluco, que ho duen, veig que fan una faena que no es paguen diners, no? I avui en dia, per sort, tindre dues persones així que ho viuen tant a canvi de res, o del dia que guanyen bé per el dia que empaten, és una... Pense que tindríem que entre tots potser ajudar-los d'alguna forma. Vas dir que jo entrava si n'hi havia escola de pilota, que de fet vaig entrar i la vaig agafar jo. Y el día que no n'hi haguera escola de pilota me n'aniria. He estado durante 10 años llevando todo el club, la escuela y todo, y me he dado cuenta que he hecho de todo. Yo llamo a Álvaro, hemos metido 470 chiquillos en el colegio del Hortamachor. De esos 470 se han equipado 10, se han disputado partidas allí, han visto las charlas, han visto todo, pero no ha acabado de funcionar, y aquí no se ha repercutido en chiquillos. No és com el futbol, que té tanta afició, ni tenis, ni res. És un esport de València que no està molt conegut, i més per els xiquets, i que vinguin a provar i a jugar, i ja veuràs com li agrada. Sí, sobretot que s'animen, que vinguen amb un company, que sempre s'ho passaran millor, i que disfruten jugant, no que juguen per obligació. Si no disfruten, segurament es cansen de l'esport y deixen de jugar. Lo mejor aquí para saber jugar y todo eso es venir con amigos y evolucionar con ellos. Lo mejor es divertirse y jugar en amigos. Dona de Luis. Sí, feia ahí un potaje, no sé si el feia adrede perquè anaves a jugar el que fora, no, però feia, me cago un plaje de potaje, més fa que un lladre que passava. És que Rodrigo era un home més raro que el món, era molt tranquil·ló, molt simpaticó, però més un bitxo, era un bitxo. I jo arribé allí al camp agarrant-me los cotons i l'àlbum me diu, ¿vostè què feia? Dic, ui, sí, pues agarrant-me los cotons, i vostè què li diu? Dic, que l'amo. Diu, l'amo soc jo. Dic, no, va, l'amo vostè. Si m'ho ha dit Rodrigo, que no li digui Rodrigo, me cague la mare que la panitixa, el dia que me'l tira la cara dins el poble li vaig a dir, i és el que fa 100 que m'envia ja, sí. Tots els que li dien algo dels melocotons els enviaven allí. Y estaban el tío Patricio Rioja y el tío Charlot. Y la partida que me varen fer ells a mi era que jo me la botava del dau, se la tenia que posar entre la corda i el 6, i després no tenia que passar-la jugant del 6 tampoc. Traia des d'allí i se posava el tio Patricio Rioja i la vora de la corda, i se posava allí i feia pom, i me la parava, jo correguda. I vaig agarrar el viatge i dic, què veuràs el tio este? I agarra la bota i fa rem, i li tira fort, i li tira les dues mans, i fa així, li passa per el mig, li pega al cap, li pega ahí, passa, i la passa a l'altra banda de la corda, i clar, el que estava així diu, falta. Diu, que falta no, falta de què? Diu, home, l'ha passat en el cap, i això no val. Que no, que m'ha pegat en la mà, i cada viatge tenia un trinxo més gran, saps? I ell, ahí, diguet, i tots morint-se de risa allí, però ell cada viatge tenia un trinxo més gran. Un dia vinc així a jugar, el Miguel, y entra ahí y sa mare me diu, nos vamos al médico porque Miguel está enfermo y no se encuentra bien y vamos a ir al médico un dissabte. Y yo le dije, está bien, está malo que el médico si está ahí, y que vinga así, y se senta en mi. I l'agarre i el m'emprengui jo, dic-li, bueno, però tu què tens? És que, tio, és que no... I els va parar en jugant de pilota i no en el metge. Que hace poco tiempo, ahora cosa de 2 meses, vamos a poner una tela en el palco, en la zona donde se sientan la gente, para que no le pegue ninguna pelota y, oye, si viene así muy apurada, pues toca la tela y se para. Y viene Salva, ese día le toca, montamos la partida con Salva.
Y Salva, el jugador, estoy allí, bueno, que tenemos bastante o mucha amistad con él, y me dice, mira, habéis puesto una tela. Y había un hombre de aquí del pueblo, Pascual Pelosa, sentado en el palco. Dice, a ver, tírame una pelota, Óscar, que voy a probarla. Y está sentado Pascual, yo estoy así mirando, y Salva coge la pelota y hace, voy a probarla. Y le tira como una piedra y le pega a Pascual. No toca ni la... Bueno, pues son anécdotas que Pascual, le digo, Pascual, ponte y mira que Salva... Hombre, va a fallar el profesional, pues també falla. És que en la pilota n'hi ha personatges autèntics. I un és Aragó, el feridor que tenim, feridor d'ací del poble. Estem en una partida i ell estava com a feridor. I al principi de la partida pues, estem tallant talons, estem fent les travesses i dic, pues va de bo, Aragó ferís. I Aragó no estava de ui, estarà pisant. Me'n vaig per dins pel bar, entre, Aragó no estava. I dic, Òscar, que no està Aragó? I dic, pues no sé. Dic, cago en la mare, no està. Venís fora a la porta, no estava. Dic, llámale por teléfono. Pues si s'ha anat. Li toca per telèfono, s'havia anat a la bàscula que estava en la talonxa. S'havia anat en el guant ficat, sense avisar ni res, això a mitjan partida. Se'n va, li pesen el camió de taronxa i l'home ve més feliç i tots esperant, tot el trinquet ahí esperant-lo. Yo estaba un día en una partida, me diuen, ¿ferís tú? Y yo, vale, estaba en un raspall. Y yo agafé la pilota, la agafé, le pegué y lo primero que fa la pilota al estómago el meu amic así. Hòstia, jo le pegué a Luis, un company, que vingué nou, hacia jugar, y conforme también me ferí para raspar y le va a pegar en el ull, y me dije, pues me borre, para que me pegues, me borre. Pero molt bé. Jo és que una sola anècdota no en tinc, perquè pràcticament està en els entrenes, sempre acaba per terra. Sí. És el que té. No, al principi s'arriben molt el de les travesses perquè Òscar, bueno, jo també, que s'enganyarem i mos acosta diners perquè quan estàs de marxador te costa, si t'enganyes, te costa 100 euros. Una altra anècdota a l'avió, pues se morien de la risa, més que un marxador perquè no sabia què fer i com contestar, pues feia aixina. Pareixia qui és el que està a peu de pista para que aterre l'avió, pues ell estava així, se morien de la risa. ¿Tú has visto a Òscar? ¿Eso qué quiere decir? Assumiràs la veu d'un poble. La gent m'ha apreciat molt més del que jo crec que devien. No per res, serà pel caràcter, perquè el deportista no és a soles la canxa, és que fora té que comportar-se un poquet, no? I, claro, pues jo el meu caràcter és aixina i m'ha fet en tot el món, en tots. De les amistats que he fet, jo el més amic que tinc és Rovell. De tots els que n'hi ha, el més amic que tinc és Rovellet. Rovellet m'està esperant tots els dijous en el trinquet de Pelayo perquè jo porto tabac com que fume. Lo que m'agrada és el tipus d'ambient, sempre estan desnivellats els professionals i tot. A mi m'agrada el joc en si, i també m'agrada l'ambient entre companys, que sempre hi ha una relació de companyerisme. Pues a mí lo que más me agrada es el joc en si i tots els altres jocs diferents i moltes altres coses que es fan. Per exemple, ara els tornejos, l'ambient que n'hi ha i els amics que fas. A mi el que més m'agrada és l'ambient, ja que no n'hi ha ni insults ni res. Avui, jo crec que avui això devia tindre el prestigi que se mereix. Ni més ni menys. No ho sé. Jo sóc un poc reaccionari. No, jo sóc un poquet, si tu vols, nostàlgic.